questo venga che rolengo gascuno, che è l'espressione uralo da che patrimoni immateriali, tutto ciò che va a massa. Un museu molt ràpidament fet, com un prototipus del que serà el futur museu virtual, que permeti d'alguna manera restituir i veure les comunitats que es veuen privades del moment més important de l'any en molts pobles, com és la festa del foc, la continuïtat de la vida, la continuïtat del joc, les diferents edats, les generacions, la festa de l'amor també, del principi d'estiu. Ja dic, són festes tan carregades d'elements simbòlics. Portar-ho al món virtual no arribarà mai, ni pretén substituir la festa.